Les mesures sanitàries i les recomanacions de les autoritats, institucions i organitzacions sanitàries per evitar el contagi i aturar la pandèmia afecten les nostres relacions interpersonals. Som éssers relacionals, animals socials, necessitem del contacte amb els nostres éssers estimats. Des del naixement, el tacte és un element fonamental comunicatiu. Som tocats, acaronats, abraçats per felicitar, abraçats per consolar. L'abraçada és genuïnament humana. Així, l'aïllament i el no contacte afecten el comportament i l'estat d'ànim de les persones i que poden desencadenar en simptomatologia que poden anar des de trastorns de l'ànim, com estats depressius, fins a crisis d'ansietat, trastorns de la son, etc. Entre els col·lectius més afectats hi ha els sanitaris. La situació de desbordament, d'estrès, de falta de recursos o l'acompanyament a persones que han patit pèrdues ha tingut un impacte en la salut mental d'aquests treballadors. Segons algunes dades publicades a la premsa generalista, ha augmentat el consum de psicofàrmacs en la població i les consultes d'atenció psicològica han augmentat considerablement, fins i tot augmentant l'ús de la teràpia online. En les consultes psicològiques, les persones mostren una pèrdua de confiança, la sensació de seguretat desapareix i s'instal·la la incertesa, la hipervigilància, la por al contagi. Tot i l'intent de mantenir l'ansietat sota control, de portar una vida com si no passés res, el que està passant està afectant a la seva vida social, els afectes i les relacions familiars. En aquestes situacions, els psicòlegs escoltem activament, ajudem a tranquil·litzar, mantenim una conversa d'humà a humà i ben propera, amb calidesa. Tot això ajuda. Canvi de mar o estat mental, se senti segur i pugui reflexionar, reconfiguri el llistat de prioritat i reprengui el seu projecte de vida. En aquesta crisi, familiars i sanitaris també poden rebre el que alguns autors anomenen primera ajuda psicològica, reconegut per l'OMS, que pot ser prestada per una persona que no sigui professional en salut mental, encara que, això sí, requereix una formació específica de com fer-ho. Fonamentalment, el que es tracta és d'estar disposat a contenir l'angoixa, la capacitat de connectar amb la persona que està en crisi, de transmetre-li que està en un espai segur en el qual pot confiar, transmetre sentiments de calma, d'esperança i proporcionar un suport físic i emocional. En situacions d'estrès, els professionals sanitaris han de saber reconèixer els límits per no caure en situació de frustració i, per tant, de molt patiment. Aquesta capacitat de reconèixer les limitacions personals comporta saber demanar ajuda per compartir, reflexionar i disminuir l'angoixa. També és de vital importància evitar l'aïllament i, si pot ser, realitzar activitats que ajudin a la relaxació. No descuidar el descans i l'alimentació. I afegint una darrera recomanació. Utilitzar l'humor com una forma de sortir-se del mar mental en què estem immersos.